Hola a tothom, soc Baxter500 i avui us porto un altre vídeo de la sèrie Gameplay comentat. En aquesta ocasió tornarem als clàssics de la Super Nintendo amb un joc molt peculiar, sí, peculiar és l'adjectiu, anomenat Parodius. Bé, aquest joc jo jugava quan era bastant petit, a casa d'un amic, em va marcar la infància. No cap a bé, em va ensenyar que el món és un lloc cruel, difícil, irracional, incomprensible i que l'única manera de desenvolupar-me a la vida seria o convertint-me en violador o en el líder d'alguna secta feixista. De moment estic intentant portar una combinació de les dues. Així que som-hi, el joc que va destruir la meva infància. Bueno, som un pop volant, clàssic shooter, venen enemics, però en comptes de vindre de naus, venen caps volant, caps de gossos lila. Què us deia, què us deia? Més speed up i anem pillant millores. Anem amb la velocitat i tinc com una espècie de fletxa al cul. No sé si és com un rebufo raro de la immensa velocitat que porta aquest pop amb una cinta al cap. Em venen xeringues, clara referència a les drogues dures que tindràs que fotre per intentar oblidar aquest joc. Una campana blava. Bomba nuclearezione. Vale, millores bones. Hòstia, estic tirant tiros per l'orto. Vaya parida. Hòstia, els peixos aquests van de puta mare. Anem avançant, escenari de platja, on hi ha, bueno, crancs, orques, crancs que et disparen, això de moment és encara relativament normal. Els pingüins estan una mica fora de lloc, però, bueno, ja us dic que aquest joc és molt raro. Vale, i cofres, d'on surten abelles, això sí que està definitivament fora de lloc. Ho hem empatat, el camí aquí es fa estret. Hòstia, m'he pillat. Això del tiro pel cul no serveix absolutament per res. A veure si m'ho puc canviar quan pugui. Crec que el blau aquest rebentava tothom. Pum, sí. Vale, això és una altra cosa. Això va bé. Les ondes aquestes còsmiques. El poder del pulpo! El pulpo! Avança amb potenza. I a tot això tinc com... M'acabo de fixar que tinc com 3 fletxes al cul. No sé si és com un rebufo raro o alguna cosa, no sé. No sé, és Japó, saps? Oh, a veure si puc clavar la option. Fail. L'he clavat a perdre totes les millores. Soc el puto amo. Clar que sí, con 2 cojones. Bueno, con 2 cojones con 8. Som un pop. Els pops tenen collons. Sí, això estaria digne de preguntar. Ui, la vaig a 2 per hora. Vale, això ja és algo millor. He fet un speed up. Un altre speed up. Anem esquivant els tiros dels crancs amb l'habilitat del pop. Quina qualitat. No subestimis mai a un pop japonès amb línies de rebufo. Un altre cop això, no, tio. Bueno, hem pillat les ondes còsmiques. Les ondes Kenki. Oh, merda, hi ha molta gent aquí. Oh, m'ho he esquivat. Oh, baixa la música, el primer jefe. El primer jefe serà algú imponent, serà algú destrossant. Doncs, un barco... No, és un gat barco, jo us havia dit, és Japó, no teniu que entendre res. Bueno, com veieu aquí, la Coca i la Keta corrien pels estudis de Konami, perquè donava gust, tenien una asa o alguna al cantó. Bueno, hem deixat el gat tullit. Hòstia, és que és un puto gat barco. On si no a Japó? És la pregunta. On si no a Japó? Bueno, ens hem empatat el gat barco. No era per tant. Orca. De nou millores. Vale, tornem a música de jefe. Això ara serà ja... Mira, hem parat, o sigui, és el jefe de la pantalla final. Evidentment, un pingüí... Cosa comprensible, cosa, no sé, esperada, saps? Jo realment m'esperava, un pingüí, o sigui, és el que tocava. Després d'un gat barco tocava un pingüí pirata gegant amb un tumor al malic, tenc càncer de malic. Vale, ja està. Tullit. Xof. Fei. És que ningú pot vèncer el pop amb la cinta al cap. Que tinc un ull que és... proporcionalment un terç de la meva cara. I aquesta boca amb cara de mama pene, però bueno, no importa.
No importa, senyors. Estem aquí. I continuem la nostra aventura còsmica. Còsmica sideral, un altre cop als caps. Són com una premonició. Oh, tinc un fill! Genial. Si un pop ja us ha patat, ara són 2 pops. Què? Droga, Droga pura, mira com venen. Les xeringues. Doncs jo no cauré la droga, perquè no la necessito, tinc aquest joc. Una petita variació, peixos. Ens guardem a agafar allò de blau perquè rebentarà tothom. Bueno, ho he estat molt. Tinc un segon fill! Buah, ja està, soc invencible. És qüestió de col·locar-se així. A la pantalla ocupes tot i vas disparant i vas rebentant. Bàsicament. Bueno, estem en un casino. Els crancs hi continuen, o sigui, els crancs i els pollos són fauna de platja i de casino. I que... Hola, que polla és això? Oh, és un bucle infinit. Estic pujant i baixant en bucle infinit. I uns pallassos. Déu meu! Hi ha uns pallassos amb barrets fosforescents que m'escupen bombolles d'algo. I a tot això, cofres amb abelles i pingüins disparant-me. Comprensible, no? I... Hòstia, que polla és això que m'està venint? O sigui, a més d'anar cap endavant, després tornen cap enrere. Bueno, no passa res, no passa res. Massa perdia un Cuba. Bueno, almenys m'han donat un speed up. Hem de matar els pollos aquests i pillar més speed up. Per no morir. Ja està, fracàs. Bueno, senyors, fins aquí el gameplay comentat del Parodius, perquè m'estic frustrant molt massa. També us volia dir, avui pujaré un altre vídeo comentat del Mountain Blade, me cago en la leche, no puc parlar i jugar a la vegada. Del Mountain Blade, un simulador medieval. Game over, sí, m'ho esperava, la veritat. I aquest segon vídeo que pujaré avui faré un petit anunci sobre un canvi de dinàmiques en aquest canal. Bueno, ja ho diré al vídeo que pujaré. Doncs moltes gràcies per mirar tot, subscriviu-vos al canal i ja sabeu, ara més. Adeu!